Torna la Fira de Sant Isidre 2023, una fira que acull més de 20.000 visitants any rere any des del 1984. Una fira en constant canvi que aquest any no compta amb l'espai d'agroecologia i que suma l'espai Natura, un espai d'educació ambiental on cada any pretén tractar un tema concret. Aquest any, degut a la situació actual de sequera, es tractarà el tema de l'aigua. Com a novetats també, i després de molts anys, Ràdio Televisió Cardedeu no formarà part de la Fira de Sant Isidre. La veritat que estem bastant sorpresos perquè fa molts i molts anys que Ràdio Televisió de Cardedeu s'encarrega tant del servei de megafonia de la Fira de Sant Isidre com del punt d'informació, i aquest any la sorpresa va ser quan vam rebre un mail anònim, de fet no venia ni signat, doncs només posava que era en nom de la Junta de la Fira de Sant Isidre, dient que no comptaven amb els nostres serveis de megafonia i a televisió, cosa primer sorprenent perquè a televisió no hi ha cap servei, sempre s'ha fet de manera voluntària, no? Què ens implica a nosaltres això? Doncs d'alguna manera, bé, més enllà de que no s'agafarà una persona perquè estigui a megafonia, que era el servei d'alguna manera que sí que estava remunerat, el fet de que la televisió no puguem estar en el punt d'informació, el que implica és que gran part de la cobertura que nosaltres fèiem durant la fira no la podrem fer, entre altres perquè nosaltres aquells dies en el punt d'informació estàvem allà tot l'equip de voluntaris i voluntàries, baixàvem ordinadors per poder editar allà i des d'allà mateix podíem emetre diverses activitats en directe, com per exemple el concurs mundial de menjar borregos. A part, instal·làvem allà una pantalla de manera que la gent podia anar seguint tots aquests directes des d'allà mateix. El fet de no estar allà ens posa molt difícil fer la cobertura que fèiem normalment, de cobrir absolutament tots els actes, ens impossibilita directament fer cap tipus de directe, així que l'única cobertura que podrem donar aquells dies serà molt més puntual, anar a gravar les quatre notícies més destacades de la fira, i si hi ha alguna altra, doncs al municipi, qualsevol altra, i no hi haurà un especial de fira com a tal, sinó doncs, bueno, donarem la cobertura que és habitual i la que podem fer en aquesta situació. Qui també ha rebut un correu anònim per prescindir dels seus serveis és la cerveseria Sant Jordi, que des de 2017 ha estat la cervesa artesana exclusiva de la mostra gastronòmica. Aquest any s'hi trobarà la Maresma Beverí, una cervesa artesana de Montgat. No hem d'oblidar que som la fàbrica de cervesa de Cardedeu i en aquest sentit no veiem altre sentit que la mostra hi hagués la nostra cervesa. També hem de tenir en compte que el sector cerveser està en un moment molt delicat, els costos estan augmentant d'una forma desmesurada, el preu del cereal és molt elevat, el preu del vidre, del cartró, és un moment delicat, que a nivell de ventes no anem malament, però el marge és molt petit, i si ens apreten d'aquesta manera, si prescindeixen de nosaltres una mostra cardedeuenca, doncs ja podem tirar la tovallola directament. A banda de la mostra, la cerveseria Sant Jordi comptava amb dues parades, una a la part d'agroecologia, que aquest any desapareix, i l'altra a la part d'alimentària, on el preu per posar parada ha augmentat el doble que el de l'any passat. Sí que ens van oferir també la possibilitat d'anar a la secció dels food trucks, però tots els food trucks tenen cervesa industrial i en aquest sentit nosaltres no hi podem competir. O sigui, actualment la cervesa, el consum de cervesa artesana és un 2% respecte a la cervesa industrial i per tant no ens sortiria a compte pagar 600 euros que ens van oferir pels food trucks, no ens sortiria a compte. Abans de prescindir dels serveis de les dues entitats, cap de les dues va tenir l'oportunitat de poder arribar a un acord per poder seguir oferint els seus serveis dins de la Fira de Sant Isidre.